pues ya lo sabéis, ¿no? Felicitar a los chicos por una victoria más, por el esfuerzo, ¿no? Y por hacer una liga regular excelente, ¿no? Ya lo habíamos comentado en la previa que hace 2 años con este balance se subió directo y a nosotros este año nos ha dado para quedar cuartos, ¿no? Bueno, contento por el trabajo, pero no se ha acabado, hay que seguir. Valorando un poco el partido, pues creo que hemos salido bien en defensa en el primer cuarto, hemos estado muy sólidos, corriendo, presionando el balón, pero una relajación defensiva en el final del primer cuarto y en el segundo cuarto muchos minutos, ¿no? Pues ha hecho que Menorca se volviera a meter en partido y no nos dejaran romper un poco antes de la media parte, ¿no? Luego en la media parte, pues hemos hablado de eso, lo hemos corregido, hemos salido muy bien, anotando muchísimo, con mucho acierto, y hemos cogido una diferencia que hemos sabido jugar hasta el final. Sí, Gerard, ya sé que no ens donaran un premi, rècord de punts, rècord de valoració. Creus que l'equip arriba potser en el millor moment de la temporada al moment més important? Bueno, jo crec que arriba en un bon moment, no? Però sempre ho dic, que la temporada regular s'ha acabat i ara comença una altra competició, que són els play-offs. Uns play-offs duríssims contra equips molt bons, no? Ens toca l'Alacant, si no vaig errat, contra un Alacant que ha competit molt bé també a la Lliga regular, i bueno, pues, estem contents. És cert que els dos últims partits, no? Pues, jugàvem contra rivals que ja no es jugaven, que no es jugaven res a nivell de classificació, no? I bueno, pues, nosaltres volíem mantenir la serietat, la intensitat que ens caracteritza, i aquests nanos, jo sempre ho dic, competeixen i quan s'hi fiquen són boníssims, no? I bueno, pues, contents per com arribem, i ja et dic que avui s'acaba i la setmana que ve comencem de nou. Estadísticament és el millor rival, potser, que us podia tocar? És l'únic que el compleix els dos partits. A vegades això juga amb un factor trampa, no? Perquè ells, pues, també van amb més ganes, no? A vegades tu pesa una mica la relaxació, que espero que no. A mi em semblen un molt bon equip i és que comença de nou. És que ara comença una altra competició, no? Jo fins fa 2 anys no ho havia viscut, un play-off a 5 partits. I és que el play-off a 5 partits és una altra guerra. No, tot el que has fet, pues, te serveix per tindre coses treballades, però els rivals s'analitzen, canvien sistemes, canvien defenses, canvia tot, i comença de nou. Comença de nou, no? Llavors, bueno, serà un play-off dur. Tenim el factor camp i esperem que aquí l'Espai Fruita Barris Nord, pues, a veure si ho podem petar i ficar amb moltíssima gent, que aquí sabem que ens dona molta confiança.